Lagabota da Gossem. E eu não sei se pode ser que a Escola Municipal da Música era a única noia que tocava o violi e o piano, para os demais tocavam outros instrumentos. E vai, e acabada de tocar això, que mai ho havia fet el públic, m'ho van fer repetir. I llavors em va acostar el senyor Rifà, el meu mestre, i em va dir: quantes invitacions hauràs donat, oi? Havíem parlat de música sempre i de que ell havia fet violí i piano. La vaig animar a rebre classes a violí, a fer-li classes a violí, perquè la veia molt, molt contenta amb el tema. I la qüestió és que ha anat passant el temps i no hem pogut fer més classes a violí per poder seguir amb el que havia fet de jove. El meu pare, per comptes de fer-me anar a la universitat, em va fer estudiar música i a l'edat de 7 o 8 anys ja em feia estudiar amb mestres particulars al piano. Fins que vaig conèixer el meu xicot i el casar-me ja ho vaig deixar. Ella va veure la vostra entrevista a l'actual i em va trucar a casa dient que havia decidit donar el violí perquè pogués tenir un intern més com a alumne de violí. I això és una història preciosa i emocionant. Hombre, tant de bo n'hi pogués donar dos o tres més de violins. Per favor, si un ho necessita, jo no ho faig servir perquè el vull. Això és una cosa molt natural. Tenir un violí més significa tenir un alumne més a la presó. Ara disposem de 5 violins a Centre Penitenciari de Joves i tinc llista d'espera, i amb un violí més vol dir que una persona més podrà rebre les classes de violí. Estic contentíssima. Un, dos...